Bueno, bon vespre a tots. Comencem a l'inici de curs. Espero que hagueu passat bon estiu. Bé, ha entrat avui per registre d'entrada un document, és per donar-vos compte, el canvi de portaveu del grup municipal Compromís. El portaveu ara serà Víctor Martínez Pujol. I bueno, comencem en l'ordre del dia. El primer punto es la aprobación del acta de la sesión anterior. ¿Algún comentario al acta anterior? ¿Votem? A favor. A favor. A favor. A favor. Se aprueba por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación si procede de la cuenta general 2017. La propuesta es, en primer lugar, aprobar la cuenta general del Ayuntamiento de Vinalesa correspondiente al ejercicio 2017 e integrada por los estados y cuentas anuales de la entidad local y sus organismos autónomos y que se recogen en los correspondientes expedientes administrativos. Y, en segundo lugar, rendir la mencionada cuenta al Tribunal de Cuentas y a la Sindicatura de Cuentas de la Comunidad Valenciana conforme a lo previsto en el artículo 212 del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales. ¿Alguna cosa que afegir? Pasem a votació. Abstenció. Abstenció. A favor. A favor. Se aprueba, pues, por mayoría absoluta. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la elección de juez de paz titular y sustituto. La propuesta es, en primer lugar, designar y elevar propuesta de nombramiento al Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana para los cargos de juez de paz titular y juez de paz sustituto en las personas de doña Laura Vinuesa Muñoz, con DNI 44503-418M, y doña María Matilde Vijuescas Montal, con DNI 24333-014A, respectivamente. En segundo lugar, dar traslado de este acuerdo a las personas designadas y al juzgado de primera instancia de instrucción de Moncada para su elevación a la sala de gobierno del Tribunal Superior de Justicia, de acuerdo con lo establecido en el artículo 7 del Reglamento 3/1995 de 7 de junio de los jueces de paz. ¿Alguna cosa que afegir? Sí. A veure, nosaltres volíem preguntar si s'ha fet bando respecte a esta convocatòria. En bando o en publicar on es fa saber o en algun mig de comunicació propi de l'Ajuntament? No, s'ha publicitat directament on estableix la llei que regula. Ja, però no se podria fer, vull dir-te, perquè claro, la gent no s'entera. Ja, però pensarem que era algo seriós i que devia estar publicat en el boletí oficial de la província, en el taulo d'anuncis de l'Ajuntament, en el taulo d'anuncis del Xusga de Pau i en el taulo d'anuncis del Xusga de Pau de Moncada, que és el que diu la llei. Home, ja està clar que és el que diu la llei, però bueno, al final s'entera que la gent no està familiaritzada. Evidentment, tenen el boletí oficial de la província, no és un mig que habitualment la gent de Vinalesa tinga accedisca. En el del Xusgat, pues, igual. I si l'Ajuntament, pues, la veritat que tampoc crec que tampoc ve molta gent, a veure, la veritat. Pensem que se podria publicar un poc més. I no, al final s'enterarà pues, qui vosaltres vulgueu, evidentment. Però segons la llei està publicat on s'ha de publicar. Alguna cosa més? Pues passem a votació, si voleu. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Se aprueba, pues, por mayoría absoluta. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la denominación del espacio cultural La Nau. La propuesta es que el espacio cultural La Nau, en atención anteriormente expuesto, pase a denominarse espacio cultural La Nau Julio César Martínez Blat. ¿Algo que afegir al punto? Sí. Digues.
Nosaltres considerem que un nomenament com este deu de buscar el màxim consens possible, per no dir total, entre les diferents formacions polítiques que conformen aquest Ajuntament. I ben cert és que no mos hagueu cridat per consultar-mos, proposar-mos o tan sols intercanviar opinions o intentar convèncer-mos que aquest nomenament era el més apropiat. Per tal cosa, en el temps que hem tingut per estudiar la proposta, les motivacions que vosaltres exposeu, nosaltres no les vem d'igual manera. I no les vem, entre altres coses, perquè l'equip de govern que hi va presidir durant molts anys tingué completament abandonada la nau de festes, una nau que es caia a trossos, abandonada fins al punt de tindre un dels telers més antics de la fàbrica deixat a que la pluja el deteriorara sense mirament. Per tant, nosaltres aquest nomenament no el vem el més indicat. Cregam que si la vostra idea era buscar un lloc per la memòria de Julio, deuríeu haver-nos reunit als diferents grups polítics d'aquest Ajuntament i buscar l'unanimitat en un lloc en el que tots poguérem coincidir. Una unanimitat que no és tan difícil, és qüestió de voluntat. Tan sols és ficar-ho en marxa, com va fer en seu dia la corporació d'aquest Ajuntament, que en l'esforç de tots els grups polítics que la conformaven, ficaren el nom a la fàbrica de Vinalesa, el Centre Cívic Felipe Navarro Fustat, nom que pareix que ja heu oblidat, com queda patent en la proposta de resolució, on no l'utilitzeu, simplement digueu Antiga Fàbrica de la Seda. Al igual que en la proposta de resolució induís a pensar que certes actuacions en el centre cívic puguen atribuir-se als seus anys de govern, com l'Ajuntament, la Biblioteca o el Hogar dels Jubilats, que no se feren en aquests anys, ja estaven fetes. Ja? Alguna cosa més? Nosaltres des de Compromís volem agrair la iniciativa d'una entitat com la Societat Renaixement Musical que ha agafat la iniciativa de replegar signes per damunt de qualsevol partit polític per a dedicar-li un espai tan emblemàtic com és la nau a l'alcalde que va permetre que aquest espai fos utilitzat per a més coses i a més d'una forma digna. I entonces simplement agrair a la Societat Renaixement Musical aquesta iniciativa i recolzar-la per a que la nau tinga el nom de Julio Martínez Plat. Bé, després de la intervenció de Gemma, jo no sé si és que ho he viscut en una altra època o he viscut en una altra Vinalesa. Sí que pot ser que tingués raó en que se parla de l'Ajuntament, se parla dels jubilats, se parla de tal. Per puntualitzar un poquet més el tema, sí que un dels grans impulsors de que els edificis, en la mesura de lo possible, han pogut estar a la legalitat va ser Julio César Martínez Blat. Sí que és de veres que l'antiga nau de festes va patir un gran procés, sobretot administratiu, perquè en aquests moments, pues, segurament, des de les administracions autonòmiques se perdien en certa facilitat els papers. Però també és ben cert que durant el mandat de Julio César Martínez Blat se fica en valor l'edifici, que és com està ara. Sí que és de veres que des del primer moment la voluntat d'aquest edifici era el que està resultant ara, que fora un lloc de convivència, un lloc de cultura, un lloc de reunió i un lloc per a l'associacionisme, segons consta en el reglament que en el seu dia es va aprovar. Per tant, no entenc l'al·lusió a lo del corral, a lo de la degradació, i ha estat molts anys, sí, més des que s'haveren volgut, i t'ho dic perquè he tingut la sort de formar part dos legislatures d'aquest equip de govern encapçalat per Julio César Martínez Blat. I sabem el que hem tingut que patir. I sabem el que encara estem pagant d'una mala gestió del govern autonòmic del moment. Perquè si les coses s'haveren fet quan hi havia que fer-les, això ara mateix no tindria per què dir-ho.
Passem a votació. En contra. A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. El siguiente punto es la aprobación, si procede, del cambio de fecha de la celebración de la sesión plenaria ordinaria del mes de diciembre. Como se trata de un asunto no dictaminado, vamos a ratificar la inclusión del punto en el orden del día, en primer lugar. Votemos la inclusión del punto. A favor. A favor. A favor. A favor. Se aprueba, pues. La propuesta es, en primer lugar, fijar excepcionalmente y en atención a las circunstancias expuestas como fecha de celebración de la sesión plenaria ordinaria correspondiente al mes de diciembre, el próximo martes 18 de diciembre de 2018 a las 20:45 horas. Y, en segundo lugar, notificar el presente acuerdo a los concejales miembros de la corporación a los efectos oportunos. ¿Algún comentario al respecto? Pasemos a votación. A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto, estación de cuentas de resoluciones de alcaldía. Se da cuenta de las resoluciones de alcaldía desde la 419 del 2018 hasta la 616 del 2018. El siguiente punto es dación de cuentas del estado de ejecución del presupuesto. Se da cuenta también del estado de ejecución del presupuesto. ¿Algún grupo político vol presentar mocions? Sí, nosotros volem presentar una. Vale. Vale, comença tu. La moción que nosotros proponemos es moción sobre la seguridad de los ciclistas. Damos la procedencia en primer lugar. ¿Voten? A favor. En contra. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. Moción sobre la seguridad de los ciclistas. Exposición de motivos. Nuestro municipio, al igual que otras poblaciones, está experimentando un aumento en el número de vecinos y vecinas que optan por utilizar la bicicleta como medio de transporte en sus desplazamientos diarios y principalmente como actividad de ocio y deporte. Los beneficios de la potenciación de la bicicleta desde el punto de vista de la movilidad son evidentes: reducción del tráfico, de los niveles de contaminación atmosférica y ahorro de emisiones de efecto invernadero, además de contribuir desde el punto de vista de la salud a reducir los niveles de sedentarismo. Queda reflejado en la sociedad el avance logrado en los últimos años en materia de movilidad deportiva y de salud, pero seríamos ingenuos si pretendiéramos ignorar que la consolidación de la bicicleta como un medio de transporte cotidiano se enfrenta a algunos desafíos que deben ser, antes o después, abordados de una forma integral. En la actualidad, el ciclista deportivo y, en especial, los niños y niñas no pueden realizar su deporte utilizando el carril bici, donde se limita la velocidad y exige cruces de calles donde transitan otros vehículos, necesitando circular por vías amplias como carreteras, avenidas o extrarradios. Esto sitúa al ciclista en una situación de fragilidad y peligro constante. Los ciclistas son los más frágiles de la calzada, ya que no tienen carrocería que les proteja más allá del casco, el maillot o las gafas de sol. Los ciclistas más fieles no dejan de pedalear durante todo el año, pero con el buen tiempo hay más gente que se anima a sacar la bicicleta y pedalear, y es por tanto la época estival en la que se registran más accidentes. En otros países como Holanda, ese crecimiento constante de ciclistas ha provocado que los fallecidos que viajaban en dos ruedas superen ya a los muertos en automóvil. Según la DGT, el año pasado en España se produjeron 3.856 accidentes de tráfico con bicicletas y murieron en el asfalto 44 ciclistas, incrementándose las cifras de 2016. En la última década, más de 400 ciclistas han fallecido en vías interurbanas y, por desgracia, nos toca de cerca. Alicante es la segunda provincia con más víctimas. La convivencia entre bicicletas y el resto de implicados en el tráfico de las ciudades, incluyendo peatones, es una cuestión delicada. Unos y otros reivindican un espacio que siempre es escaso
escaso y compartirlo en ocasiones es origen de conflicto y accidentes. Por eso, las asociaciones, los clubs y los colectivos reclaman más información y educación, espacios para poder entrenar y que se extreme la precaución. El metro y medio de seguridad al adelantar, el cuidado en las rotondas y, por supuesto, la eliminación del consumo de alcohol y drogas al volante. Cualquier mínimo contacto puede acabar muy mal y ese peligro no lo ven muchos conductores. Pero la DGT también recuerda a los usuarios de bicicleta que deben cumplir una serie de obligaciones mientras circulan, cuestiones que todos ellos deberían seguir y respetar. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista presenta la siguiente moción. Primero, concienciar de los peligros de la carretera y del tráfico a las personas que utilizan la bicicleta, fomentando el respeto y la convivencia entre todos los usuarios de la vía pública a través de campañas de concienciación directas a los clubs y grupos ciclistas del pueblo, con jornadas específicas de educación vial dirigida a los colectivos implicados y con campañas en medios de comunicación y redes sociales a la ciudadanía en general. Segundo, estudiar desde la institución local la posible creación de espacios habilitados para entrenamiento y disfrute de los ciclistas, especialmente para niños y niñas, e incrementar el aparcamiento de bicicletas. Tercero, estudiar la posibilidad de colocar carteles informativos en grandes avenidas y otras vías del pueblo, alertando de la proliferación de bicicletas y aconsejando medidas de seguridad. Cuarto, instar a las instituciones públicas que tengan competencias en la creación y mantenimiento de carreteras que tomen medidas y lleven a cabo actuaciones para mejorar la seguridad de las mismas, teniendo en cuenta a los ciclistas. Y quinto, instar al Gobierno de España a que revise el Código Penal en lo referente a los delitos de homicidio imprudente, lesiones por imprudencia grave o omisión del deber de socorro y contra la seguridad vial cuando se haya probado la ingesta de alcohol o drogas del causante del accidente. Molt bé. Ara el grup municipal Compromís. Bueno, jo el que volia dir, nosaltres tenim una proposta similar, sí, a la mobilitat no motoritzada. Com que és molt similar, jo he pensat que a lo millor podríem fusionar les dues mocions. No hi ha cap inconvenient per part del Partit Socialista. Per nosaltres no. Val. Pues llisc els acords que nosaltres proposem, que és la de implantació d'una xarxa per l'Horta Nord en bici, implementar una xarxa de mobilitat ciclista i per a vianants per als nostres termes municipals, resolent les deficiències i completant els trams de carril bici actuals per a definir una verdadera xarxa ciclista comarcal, equipar un conjunt ampli de llocs d'estacionament de bicicletes i delimitant l'amplària mínima de les voreres sense obstacles, revisar les ordenances municipals conforme als principis expressats en el pacte, per la mobilitat no motoritzada, i amb la finalitat de garantir la consecució dels objectius, fer un seguiment dels indicadors que, d'acord amb els principis i objectius definits en el pacte, s'establisca un pla de mobilitat urbana sostenible, tant municipal com supramunicipal, mitjançant la creació d'una comissió de treball permanent a nivell comarcal. Bueno, i per últim, informar a la ciutadania sobre l'evolució d'aquests indicadors que servisquen per a valorar la transició de l'actual model de mobilitat cap a un altre més sostenible. I per últim, notificar del present acord a la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori i a les Corts Valencianes. Se vota... Sí, la proposta seria refundir. Vale. N'hi ha que acordar quina refundició se va aprovar. Bueno, si la llista no té cap inconvenient, per compromís tampoc tenim cap. Nosaltres no tenim inconvenient refundint, perquè bàsicament els acords eren pràcticament iguals. Vale, però quins acords anem a votar? Vale, si vols ho tornem a llegir. És l'exposició de motius que ha exposat Diego. Les propostes d'acord que ha llegit Diego i afegir-les que he llegit jo, que si voleu us les passe. Ho pareix bé? Sí?
presentada por el Grupo Socialista, sí, y la propuesta de acuerdo la presentada por el Grupo Compromís. Más la de... refundida, sí, sí, con la nuestra. Sí, sí, sí. Los puntos que sean en común, sean en común, y los que ellos tengan o nosotros tengamos también, juntarlos los dos acuerdos. ¿Estás de acuerdo? Esteu d'acord? Votem, aleshores. Sí, és el que acabem de llegir. Bueno, pues es tornar a llegir el que ha llegit Diego, si vols llegir els acords, i jo també he llegit els acords. Sí. Vale, acuerdo. Por todo ello, el Grupo Socialista presenta la siguiente moción. Concienciar de los peligros de la carretera y del tráfico a las personas que utilizan la bicicleta, fomentando el respeto y la convivencia entre todos los usuarios de la vía pública a través de campañas de concienciación directa a los clubs y grupos ciclistas del pueblo, con jornadas específicas de educación vial dirigida a los colectivos implicados y con campañas en medios de comunicación y redes sociales a la ciudadanía en general. Segundo, estudiar desde la institución local la posible creación de espacios habilitados para entrenamiento y disfrute de los ciclistas, especialmente para niños y niñas, e incrementar el aparcamiento de bicicletas. Tercero, estudiar la posibilidad de colocar carteles informativos en grandes avenidas y otras vías de la ciudad, alertando de la proliferación de bicicletas y aconsejando medidas de seguridad. Cuarto, instar a las instituciones públicas que tengan competencias en la creación y mantenimiento de carreteras que tomen medidas y lleven a cabo actuaciones para mejorar la seguridad de las mismas, teniendo en cuenta a los ciclistas. Y quinto, instar al Gobierno de España que revise el Código Penal en lo referente a delitos de homicidio imprudente, lesiones por imprudencia grave, omisión del deber de socorro y contra la seguridad vial cuando se haya probado la ingesta de alcohol o drogas del causante del accidente. I les que afegiríem per part de Compromís serien la implantació d'una xarxa per l'Horta Nord en bici, que es farà realitat, implementar aquesta xarxa per a ciclistes i vianants als nostres termes municipals, resolent les deficiències i completar els trams de carril bici actuals per a definir una verdadera xarxa ciclista comarcal, equipar un conjunt ampli de llocs d'estacionament de bicicletes, que això també estaria en la del Grup Socialista, delimitar l'amplària mínima de les voreres sense obstacles. Elaborar, bueno, a través, tot això se faria a través d'un pacte, un pacte comarcal, revisar les ordenances municipals conforme als principis expressats en aquest pacte, establir una sèrie d'indicadors per a fer el seguiment dels objectius i principis definits dins del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible mitjançant la creació d'una comissió de treball permanent i informar a la ciutadania sobre l'evolució d'aquests indicadors i, per últim, notificar el present acord a la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, així com a les Corts Valencianes. Val, votem. Intervencions. Val, i aleshores la següent moció del grup de Compromís. Se vota? Vale, se vota la moció del grup socialista amb la del grup Compromís. A favor. A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. I ara la següent. La proposta que presentem és la iniciativa Salvem la nit per evitar la contaminació lumínica. Vamos a votar la procedència. Votem. A favor. Jo volia comentar que les mocions, segons el reglament dels plenos, les mocions són de caràcter urgent. Se podria fer una proposició i estudiar els efectes polítics en antelació tot el que aneu a llegir ara. Per favor, si per als pròxims plenos trateu d'aquestes mocions d'aquest tipus que no són urgents, presentar-les com a proposició i així no tindrem temps d'estudiar-ho i de llegir. I de llegir-ho tranquil·lament. Per això se ratifica la procedència. Sí, però el reglament diu
que les mocions són de caràcter urgent. Jo ho torno a repetir. Per favor, com no és urgent, aquestes dues mocions, intenteu en altres plenos tratar-ho com a proposició. No és urgent per a tu, a lo millor per a ell sí. Per això se vota. Vale. Vota. Per favor. Tinc que llegir la primera. No, se vota la ratificació i després la procedència. Jo voto en contra al tema de la moció. Val. A favor. A favor. Ara llegim. Gràcies. Exposició de motius. La contaminació lumínica és una contaminació ambiental produïda per l'emissió de llum directa o indirecta cap a l'atmosfera, procedent de fonts artificials nocturnes amb intensitats, direccions, rangs espectrals i horaris inadequats. La llum d'origen humà interactua amb les molècules de l'aire i aerosols en suspensió o bé es reflecteix en els núvols i crea una volta lluminosa que engloba les ciutats i pobles i impedeix una foscor total, fins i tot en absència d'il·luminació pròxima. Així, l'excés de llum, els colors inadequats i la incorrecta orientació de les luminàries són les causes principals de la contaminació lumínica. L'impacte de la il·luminació artificial sobre el medi ambient s'ha convertit en una preocupació d'abast mundial per les seues conseqüències sobre la biodiversitat, el paisatge natural i fins i tot la salut humana. Així, les àrees il·luminades creixen a un ritme d'un 2% anual a nivell mundial. La contaminació lumínica en l'espai de l'Horta Valenciana s'ha incrementat moltíssim en els últims anys com a conseqüència del creixement urbanístic i per una concepció errònia que equipara més llum amb més seguretat, desmentida pels estudis estadístics. Aquesta concepció creu equivocadament que posar en valor monuments o fer una millor presentació estètica de les zones il·luminades implica posar-hi més llum i també uns majors ingressos en el món de l'oci. L'alternança del dia i de la nit ha marcat la vida en la Terra des del seu origen. Tots els processos d'especialització tingueren lloc sota la influència d'aquest factor astronòmic. L'alternança llum-foscor ha estat, per tant, un paràmetre ambiental totalment estructurador en l'evolució de la vida des de la seva aparició. I continua sent-ho perquè regula els cicles biològics tant de l'ésser humà com dels animals, les plantes silvestres i els cultius. La contaminació lumínica és un fenomen global que està dins del procés de distanciament de la natura que els humans estan provocant des de fa anys. L'efecte més contrastat és la disrupció del cicle circadià que regula el nostre rellotge biològic, cosa que provoca l'alteració de la son, problemes d'insomni. La medicina considera la son com una de les funcions vitals del cos, com la respiració o la digestió. Així, l'hormona melatonina només es produeix en la foscor. Actualment s'estan investigant unes altres possibles afeccions causades per la inhibició de la producció d'aquesta hormona, com ara alguns trastorns psiquiàtrics i extres, malalties cardiovasculars, trastorns immunològics i metabòlics, i fins i tot el desenvolupament de cert tipus de càncer, de pit en dones, de pròstata en homes. Pel que fa a la biodiversitat, la seva incidència és notòria sobre una gran part de les espècies de fauna, sobretot els mamífers, les aus, els amfibis i els insectes que realitzen la seva activitat, especialment a la nit. Tant l'alba com el crepuscle són particularment importants en les seves activitats. Molts segueixen les estrelles i la lluna per a orientar-se, i els més afectats, els insectes, són la base alimentària d'aus, rèptils i amfibis. De la mateixa manera, nombrosos estudis científics assenyalen els efectes perjudicials de la il·luminació artificial sobre moltes espècies de plantes silvestres, en particular aquelles que tenen flors que s'obren durant la nit i la pol·linització de les quals depèn d'espècies d'insectes nocturns. Per altra part, el color de la llum de les làmpades instal·lades és molt important. La tendència actual a instal·lar llums excessivament blanques amb temperatures de color elevades està canviant el color de la nit. El cel nocturn es fa més blavós a causa de la forta component blava d'aquestes làmpades. I aquesta llum blava és la més contaminant, ja que és la que més afecta la producció de melatonina i també la biodiversitat. Un altre aspecte a tindre en compte és la vessant econòmic. La llum emesa en direcció al cel no és gratuïta. El càlcul que un 30% de la llum de les nostres ciutats es podria estalviar només amb l'ús de lluminàries i totalment apantallades, sense emissió per damunt de l'horitzontal, de fet, no fer-ho així és un malbaratament energètic i causa d'un problema de residus.
Per una altra banda, i no menys important, caldria tindre en compte les dimensions socials i culturals de la nit i del paisatge nocturn. La contaminació lumínica ens priva del costum mil·lenari, ben arrelat a les nostres subconscient cultural, de la contemplació del firmament nocturn, un dret universal reconegut en la Declaració sobre la Defensa del Cel Nocturn i el dret a la llum de les estrelles. A Espanya, prop del 75% de la població ha perdut la possibilitat de veure la Via Làctea des dels seus llocs de residència. Cal allunyar-se de València i de l'Horta a més de 50 km per observar-la, mentre que a Berlín, la capital europea amb menys contaminació lumínica, només cal allunyar-se uns 30. Tot i que hi ha normativa específica, Real Decreto 1890 de 2008 de 14 de noviembre, por el que se aprueba el Reglamento de Eficiencia Energética en Instalaciones de Alumbrado Exterior y sus instrucciones técnicas complementarias, aquesta només se sol aplicar per temes d'eficiència energètica a les làmpades i l'enllumenament vial, sense incidir sobre la redacció de l'esplendor nocturn. Tanmateix, no actuar decididament contra la contaminació lumínica entraria en col·lisió i impediria l'aplicació de la Llei de Protecció de l'Horta. Els projectes europeus com el Pacte d'Alcaldies i el nostre cas específic, el projecte... Les lluminàries solen ser substituïdes amb criteris poc ambiciosos, generalment econòmics, i s'utilitzen dispositius LEDs de llum blanca freda molt contaminants per la forta presència de component blau. Tanmateix, actualment existeixen en el mercat LEDs càlids amb una mínima presència de component blau i una molt bona reproducció cromàtica que són molt més amigables amb el medi ambient i la salut humana. Aquests, amb temperatures de color menors de 2.700 K, acompleixen perfectament les recomanacions de la Declaració sobre l'ús de la luz blanca rica en component azul per a l'alumbrado nocturno del Grup Internacional d'Experts per a la Protecció del Cel Nocturn de la Junta d'Andalusia i l'informe sobre l'ús de LEDs de l'Associació Americana de Metges del 2016. Els propòsits d'aquesta iniciativa és, per una banda, aconseguir que els ajuntaments adopten sistemes d'enllumenat públic eficient i menys contaminants, i per una altra, que s'aprova una llei autonòmica de prevenció de la contaminació lumínica i defensa del cel fosc que regula la il·luminació nocturna per a reduir de forma significativa els desmesurats índexs de contaminació lumínica que afecten una gran part del territori valencià, especialment el seu litoral i les zones urbanes i industrials. D'aquesta forma, la nostra comunitat se sumaria a les comunitats autònomes que ja disposen de legislació en aquesta matèria. Els objectius que hauria d'aconseguir aquesta futura normativa es poden resumir en els següents punts. Promoure un ús eficient de l'enllumenat exterior sense perjudici de la seguretat que ha de proporcionar als vianants, als vehicles i als propietaris. Preservar el màxim possible les condicions naturals de les hores nocturnes en benefici de la fauna, la flora i els ecosistemes en general. Prevenir, minimitzar i corregir els efectes de la contaminació lumínica en el cel nocturn i en particular en l'entorn dels observatoris astronòmics que treballen des de dins de l'espectre visible. Reduir la intrusió lumínica en les zones que no són les que es pretén il·luminar, principalment en entorns naturals i en l'interior dels habitatges, minimitzar l'impacte negatiu sobre el benestar i la salut dels ciutadans i salvaguardar el patrimoni cultural i científic que constitueixen els paisatges nocturns, tot possibilitant l'observació del firmament per part de la població en general, de la comunitat científica i dels aficionats a l'astronomia. Per aconseguir-ho, demanem que la normativa inclogui els aspectes següents que ens comprometem a aplicar. Instal·lar lluminàries que només emeten llum per davall de l'horitzontal, tot evitant completament l'emissió de llum cap al cel, en direcció horitzontal o cap a l'interior dels habitatges i dirigida només cap a la zona que es desitja il·luminar. Limitar les làmpades amb llum massa brillant amb la voluntat d'eliminar-les, sobretot les de llum blanca amb fort component blau i tendir a substituir-les per llum càlida de temperatura de color menor de 2.700 K. Així com altres limitacions a la radiació en la zona blau, d'acord amb les recomanacions dels experts i segons la zonificació del territori. Evitar l'excés de fluix lluminós en l'enllumenat públic i complir els nivells requerits per a l'enllumenat de vials i carreteres, tot salvaguardant la seguretat, però propiciant-ne una reducció substancial. Apagar els llums quan la zona il·luminada no estigui en ús, tendir al descens del flux instal·lat de la mateixa manera que es tendeix a la reducció d'uns altres contaminants, conscienciar els comerços públics i els establiments o les activitats
privades perquè instal·len una il·luminació no contaminant amb horaris d'encesa i apagada apropiats d'acord amb les línies d'aquesta declaració. Per tot això, som conscients de la importància del problema que suposa la contaminació lumínica de l'Horta i del territori valencià i de la necessitat de l'aprovació per part de les Corts Valencianes d'una normativa pròpia al respecte i de l'aplicació d'aquestes mesures al nostre municipi. Segona proposta d'acord, notificar el present acord a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, així com a les Corts Valencianes. Alguna cosa que afegir? Sí. Mira, volia preguntar perquè jo tinc diversos dubtes sobre el contingut de la moció. El primer que et volia preguntar és que si aquesta moció s'ha preparat des del grup Compromís Vinalesa o és una moció que els han passat des del grup Compromís València. Esta moció l'hem preparat per un grup de treball que estem constituïts de regidors en la comarca de l'Horta Nord. Vale. Jo li pregunto no per res, simplement perquè vull preguntar a quins estudis estadístics fa vostè menció quan diu que més llum no és equivalent a més seguretat. En l'exposició de motius se parla d'una bibliografia i d'uns estudis que avalen aquesta afirmació. Pot dir la bibliografia? No la puc dir en aquest moment perquè no la tinc apuntada, però si la necessita li puc passar tota la informació que necessite. Sí. M'agradaria, perquè la següent pregunta era sobre els estudis que asseguren el tema de les enfermetats, els tipus de càncer de pròstata per il·luminació i tal. I també m'agradaria que me passara la bibliografia, clar. Vull dir, sobre, més que res perquè me pareix prou interessant. Després jo crec recordar, si no recorde mal, perquè últimament vaig un poc despistat, que des del grup popular es presentava una moció d'eficiència energètica que vostès ni tan siquiera es dignaven a discutir i votaven en contra. Si me refresca un poc quins eren els acords, les sí, propostes d'acord. Presentada per el senyor portaveu entonces, Miguel Pelejero. No recorde jo aquesta moció. Pues li la passaré, no se preocupe. Després un altre dubte que jo tinc, vull dir, n'hi ha que apagar el allumbrat quan no estiga en ús l'espai. En aquesta part no parla de l'enllumenat públic en els vials públics, parla d'espais públics, no parla dels vials públics. Espai públic pot ser un parque? Pot ser un parque, però en aquest cas no s'està referint a, no tots els espais públics són poden estar afectats per aquest tipus de mesures. Potser un carrer o un parc públic per la nit no és convenient, això caldria estudiar-ho, i així el que demanem és que se faci per part de la Conselleria una normativa que regule tot aquest tipus de coses. Ja, jo li pregunto perquè si el que vostè vol és apagar la calderona, me pareix bé per protegir la fauna, però si vostè el que vol és apagar l'allumenat del carrer Major per no perjudicar les plantes i els parcs municipals infantils, pues claro, no, ja és no que me pareix tan correcte. Esta moció no proposa això. No, però això jo li pregunto. Per això li contesto. I bàsicament era això. Jo també recorde, però imagina que el senyor Ramon li farà memòria sobre una queixa o un pre que va fer el senyor Ramon sobre la contaminació lumínica, que jo crec recordar que poc més el tacharem de loco. Això no és de totes maneres, això no em competa a mi i si ell vol, doncs pues, gràcies. Sí. Enhorabona perquè ja era hora de que se conscienciareu de la problemàtica de la contaminació lumínica i l'excés d'il·luminació que n'hi ha aquí en el poble. Ja fa més d'un any ho hem comentat així en el ple, no sé si no es recorda si en proposició o en algun prec, i se ficareu però per els núvols, diguem que no era possible, que no sé què, que no sé quantos, que el Vinalesa està ben il·luminat, que no s'obre llum, i ara resulta que sí, que resulta que al final tenim raó nosaltres. Enhorabona, enhorabona perquè ara esteu conscienciats de la problemàtica que n'hi ha.
I recordo també que n'hi hagueren diverses queixes d'alguns veïns del poble, dirigides a vostè, senyor Pujol, perquè n'hi ha gent, n'hi havia gent i n'hi ha gent que no pot dormir en el seu dormitori perquè li pega el foco de la llum a la cara. I nosaltres vam demanar canviar les luminàries en aquells casos d'aquestes persones que es molestaven. També diguereu que no, que esteu locos, que no sé què, que està tot molt ben fet, que no patim patatant. També l'excés d'il·luminació, n'hi ha carrers que n'hi ha doble faroles que el que marca el reglament. També diguereu de locos. Ja era hora de que estudieu el cas i que se facin les accions pertinents. Enhorabona. No, a veure, el problema este, des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, som conscients des del primer moment. El que no, si me deixa, no digues, no digues mentira, senyor Pujol. Ramon, deixa que parle. Jo crec que l'he deixat acabar la seva intervenció. Pues ara continuaré. Este problema, per part de l'Ajuntament de Vinalesa, de l'equip de govern, d'aquest problema som conscients des del primer moment, però el que no anàvem a fer és fer actuacions i fer inversions sense un estudi, sense un informe tècnic que avalara qualsevol moviment. A nosaltres ens ha costat, no sé si, pues, bueno, 3 anys, no?, que duen de legislatura, però al final nosaltres hem presentat un acord, una proposta d'acord ben argumentada, i amb arguments sòlids i amb estudis científics que la valen. No fem propostes i deixant caure afirmacions o com ens teniu acostumats. Nosaltres se treballem les coses i fem equips de treball per a analitzar els problemes i buscar solucions. I això és el resultat d'aquest treball. I ara, bueno, també en l'últim programa d'inversions de la Diputació, en els dos últims programes d'inversió de la Diputació, anem a destinar una part important d'aquests diners a fer successives fases del pla d'eficiència energètica dels vials públics. O sigui que en l'Ajuntament de Vinalesa no hem estat parats mai en aquest tema. Que no anem en la velocitat i que als regidors de l'oposició els agradaria, ni als del govern tampoc, també voldríem anar més ràpid, però el problema el tenim detectat. I volem solucions integrals als problemes, no solucions personalitzades cap a ninguna persona, perquè els regidors que estem al govern tenim una cosa que es diu responsabilitat i treballar pel sentit comú i per l'interès general. I això és el motiu i això és la manera de funcionar de regidors de l'equip de govern. Bé, senyor Pujol, l'obligació de l'Ajuntament és solventar els problemes de ciutadans, siga d'un ciutadà, de dos, com de 20, com de 100. ¿Vale? Primer. Segon, eres molt propens a dir mentires, perquè no és de veres que esteu conscienciats. Tu mateixa me ho digueres en un despatx que te me tirares com a loco i me dices en la taula a soles i te'n anares i no dugueres a saber res. ¿Vale? No teniu consciència. I aquesta proposició o moció que has llegit, això ha vingut d'algun altre estatus, no ha vingut de vosaltres. Cosa que Roman ja t'ho ha dit. Molt bé. Algú més? Sí. Jo no m'atreviria mai a dir-li mentirós. Vostè sí que és propens a dir-me a mi mentirós. Vol esperar-se i tranquil·litzar-se, per favor. Perquè em pareix que és una qüestió d'educació bàsica. Vostè és molt propens a dir-me això i no sé si recorda, jo sí que recordo perfectament aquesta reunió, va ser molt desagradable en les paraules en què vostè se va dirigir a mi. Sí, es pot dir. Es pot dir. Bueno, pues me va dir el mateix que m'ha dit ara mateix, me va dir mentirós. Mentirós. I a mi en el meu despatx ningú me diu mentirós. No era el teu despatx. Sí, era el despatx de Compromís, del grup municipal de Compromís. I jo amb el sí de la taula digui, jo no era vostè... el teu despatx. No era el meu despatx, però jo en qualsevol despatx del món se senta una persona enfront de mi i me diu mentirós i jo no vull continuar parlant amb aquesta persona perquè se trenca qualsevol tipus d'interès en arribar a ningú acord de ningú. Per tant, si no se ho vol creure, bueno, pues jo sí que estic fent parlant amb vostè.
vostè li dirà una cosa i vostè me dirà mentirós, doncs ja s'ha acabat. Val, ha demanat la paraula Diego i després Roman. No, jo simplement vull fer unes puntualitzacions a algunes afirmacions que s'han fet així. Des d'aquest Ajuntament de Vinalesa sí que ha sigut una consciència que ha hagut sobre la temàtica de la contaminació lumínica, tant a nivell de contaminació com a nivell de gasto. Recorde que ja en l'any 2007 o al voltant 2007-2008 ja es va fer un pla de renovació de les làmpades, se canviaven les làmpades de sodi perquè eren contaminants, el residu que donaven i tal, i se canviaven a altre tipus de làmpada. Després intentar fer un pla d'estalvi de la factura, intentant apagar llums en carrer, se canviaven a altres faroles, vull dir que ha sigut històricament ha sigut un problema que hem tingut en compte i que hem fet tot el que hem pogut. Ara estem continuant treballant. Víctor ha comentat lo d'espè, doncs duem dos plans d'il·luminació en un projecte avalat per un tècnic, vull dir que sí que s'està treballant, ara s'està treballant en una metodologia i assessorat per tècnics. No podem nosaltres decidir que este carrer està molt il·luminat perquè el veiem molt blanc, vull dir que això no té ningú fonament tècnic. És el que vull dir, perquè s'han fet afirmacions així de que benvinguts ara a la conscienciació de la contaminació lumínica. Estem molts anys ja treballant en això, quan potser no estava tan de moda. Simplement era puntualitzar això. Roman? Sí, jo m'alegre que estigueu conscienciats, però volia matisar-li a Víctor que a pesar de que vostès no treballen en la rapidez que a nosaltres els agradaria, jo vull recordar-li que vostè, igual que qualsevol grup que represente aquest equip de govern, ja siga en el govern o en l'oposició, es deu als seus votants i als que no són els seus votants. Mira, això engloba a tots els veïns de Vinalesa. Entonces, jo el que no entenc, encara que estigui conscienciat, és la falta de sensibilitat. Vull dir, vostè, quan un veí d'este poble siga votant socialista, siga votant del PP, siga votant del PSOE o de Compromís, o s'abstinga, té un problema. La seva obligació, com a concejal, regidor i de l'equip de govern, és intentar solucionar-lo. És la seva obligació. I vostè no pot dir que vostè té una metodologia que es basa en un equip tècnic. Olvides. Si un veí d'este poble té un problema, intente solucionar-lo. Independentment de la velocitat que a l'oposició li agradaria que vostè treballara. Entre altres coses, perquè sé que vostè en altres ocasions ho ha fet. Ha tardat molt, però ho ha fet. Vostè s'ha preocupat. Vostè s'ha preocupat quan ha recibit unes queixes en aquest ajuntament d'anar a parlar amb la gent afectada. Cosa que jo li agraeix, siguen votant o no. Però és que el mateix problema és aquesta persona que ha fet aquesta gestió per la qual ha requerit la seva atenció, que la persona que té un problema de contaminació lumínica i vostè ha desatès. Jo li recorde, la seva obligació és la que és i es deu a tots els veïns. I per tant, el que s'espera de vostè és que en casos on un veí té un problema i un altre veí té un altre problema, encara que diferent, en faci la solució, perquè fixa't que vostè s'ha preocupat del el que més difícil solució té. Sí. Però del fàcil, que és canviar-li una bombilla d'una farola a la porta de sa casa, pareix que la desatés. Jo no vaig a caure en la provocació, Roman. Sí, estàs provocant-me i estàs dient-me que jo no atenc a les meves responsabilitats i això és una acusació molt greu. Però jo no vaig a caure en aquesta provocació. Perquè puc acabar, jo li he deixat parlar a vostè, li he deixat parlar a vostè. No vaig a caure en la provocació perquè jo sé de quina forma vostè intenta manejar així el cotarro. Però no vaig a consentir que em diga que no atenga les meves obligacions, perquè jo sé el que estic fent de l'Ajuntament i d'ací un any la gent en la urna ficarà el seu paperet. Però una altra de les obligacions d'aquest Ajuntament és no dir mentides en el pleno.
I tampoc entenc quines queixes he desatès. No sé de què parla. Vostè hauria de, potser, especificar-les. No, això no és deberes. Això no és deberes. Hem actuat en els llocs més problemàtics. I això de que... No, vostè actua... La principal responsabilitat que tenim els regidors, estiguem en el govern o estiguem en l'oposició, és la gestió dels diners públics. I els diners públics no els gastem a base d'ocurrències. Resulta que si n'hi ha funcionaris, administratius, que tenen que avalar qualsevol moviment econòmic d'aquest ajuntament. Per tant, vostè té que solucionar el problema per damunt de no sé quantos. Això és fals. I això vostè hauria de ser suficientment responsable de saber-ho. Perquè encara que no està en el govern, està a l'oposició. Això és obligació seua de saber-ho. Per tant, així l'únic irresponsable és vostè. Jo, per lo que estic sentint, i jo, així venim a auditar a l'equip de govern, no a menjar el cotarro, com vostè diu, i jo entenc que vostè necessita un tècnic per canviar dos bombilles. Però és que ni tan siquiera ha cridat el tècnic. És que aquest és el problema. I jo no li dic a vostè que vostè incomplisca les seues obligacions. El que li dic a vostè és que quan un grup de veïns es queixa a l'oposició, vostè al dia següent apareix per solucionar el problema. Però quan és un grup de veïns, quan és una persona, i més de l'oposició, jo me referís a la conversa que estic mirant així, no li vaig argumentar més. Vull dir, vostè poc més està ignorant-lo. Entonces jo li recorde que no és la velocitat a la que vostè treballa, que vostè i jo i tota la gent que estem així es deguem als problemes veïnals. I vostè sap que en aquest cas concret, crec jo, si jo m'enganyo, vostè me traurà de dubtes, no ha fet tot el que podia. Vale. Passem a la votació. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Se ha aprobado pues por mayoría absoluta. Vale, ahora va el punto de precs y preguntes. Si vos sembla bé, abans de que comenceu a fer preguntes, contestaré les preguntes que em fareu en l'altre ple, el grup, el Partit Popular i Veïns per Vinalesa. Val? Pel que fa a la pregunta de la permuta de l'Avinguda Sánchez Guarner i l'Avinguda Constitució que me feu el PP, continuem treballant en tindre reunions amb el diputat de Carreteres, en Pablo Seguí, i ens diuen que està adjudicat el projecte però que el procés d'adjudicació de l'empresa està un poc parat. Continuem insistint en que això se tira avant. Després, sobre l'arbre del centre de dia i les voreres, es van netejar les voreres i en les properes reunions que tindrem en l'empresa que gestiona el centre de dia li demanarem que pode l'arbre del tot o la banda que toca que cau a la vorera. Després de la plaça de l'Ermita, els columpios, anarem a veure com estava la situació dels columpios i hem demanat pressupost a diverses empreses per a que facin el canvi dels columpios. Del pagament de les subvencions dels clubs esportius, falta que justifiquen alguns clubs les factures del 2017 per a poder donar la subvenció i dels clubs esportius, l'altre en associacions, perdó, i dels clubs esportius falta el 30%, pagar el 70% de l'any 2017 i el 2017 estaria cobert. Després de la zona de pàdel, parlarem de l'ombra i tot això, estem demanant pressupost per a la propera subvenció que ens donen de mobiliari urbà, demanar un tipus de rejilles, hem pensat, com els que estan en la plaça del mercat, per a posar... Sí, que proposarem també una instància per posar allí enredaderes i que doni més ombra. I la pista coberta, la del bàsquet,
és un problema, se donen compte i estem mirant de a veure tancar alguna de les bandes, però necessitem pressupost alt. Després, i això seran les preguntes del PP, després de les preguntes de veïns per Vinalesa, el tema de la càmera i el so dels plenaris, que diguereu que el so està bé, perquè de fet les actes se fan des del YouTube, on està penjat el vídeo, i la càmera estàvem mirant també pressupostos per valorar quina es col·loca, perquè ja que va estar molt de temps, és prou cara, però sí, estem gestionant-ho. I pel que fa a la pregunta de l'ADL, m'he estat informant i recollint dades per a donar-vos una resposta contundent a quines eren les funcions de l'ADL i quanta ocupació o foment del treball fa esta persona en l'Ajuntament. Cal explicar que les funcions d'un ADL estan replegades en l'ordre 5/2015 de la Conselleria d'Economia i que cada any vaixin publicada per convocar ajudes al sosteniment de l'ADL, és a dir, una part del salari de l'ADL està subvencionat, que és la persona que treballa a l'Ajuntament de Vinalesa. La funció principal d'un agent de desenvolupament local és la promoció de l'ocupació, la formació per a l'ocupació i la intermediació laboral entre el teixit empresarial local i els ciutadans que demanen aquesta ocupació. La creació d'ocupació fixa, un lloc de treball fixe i estable, no és una competència de l'Ajuntament, sinó de les empreses del sector privat o empreses del sector públic. La competència en matèria d'ocupació de la Generalitat Valenciana la té el CERVEF, que convoca tot tipus d'iniciatives en matèria d'ocupació i formació. Les convocatòries de la Generalitat Valenciana, que es dirigeixen als ajuntaments, ajuden mitjançant contractes temporals als aturats i aturades a adquirir experiència laboral i formar-se en una professió que l'obliga les portes a d'altres contractes en el mercat del treball. L'Ajuntament de Vinalesa crea en 1999 el lloc de treball de l'ADL i des del principi ha donat accés a moltes persones, tantes com figuren en els expedients de subvencions d'ocupació i formació. Les persones de Vinalesa, homes, dones, adults i joves, són conscients de les oportunitats que l'Ajuntament els ha donat amb els contractes dels programes d'ocupació pública d'interès social, les escoles-taller, les cases d'ofici i els tallers d'ocupació que l'Ajuntament ha desenvolupat. Informes d'aquesta ocupació i formació des del 2006 a 2018, dades en els expedients. Escoles-tallers, beneficiaris, 30 alumnes, des del 2016 a 2018. El Encorp, beneficiaris, 163 treballadors. Encorp passiu, 81 treballadors. Encord, 8 treballadors. Encuju, 6 treballadors. Empuju, 6 treballadors. I Melsa, un taller d'ocupació i formació, 15 alumnes. La Dipuet Beca, 100 treballadors. OPEA, un treballador. PAMER, 20 treballadors. Pla d'ocupació, 10 treballadors. PCPI, 10 treballadors. Salari jove, 64 treballadors. Salari jove passiu, 54 treballadors. TEFIL, un taller de formació, en dues especialitats, 144 participants. I en el TFCI, d'una especialitat, 10 participants. Des del 2006 al 2018 van 12 anys. I un total de persones beneficiades per la formació i ocupació dirigida i gestionada per la ADL Vinalesa són 722 persones. En 12 anys ix un promedi de 60 persones beneficiaris a l'any. Les dades que volia saber vostè, Ramon. I ara ja comencem en el torn de precs i preguntes. Puc contestar a claro. El que s'ha dit? En l'últim ple, nosaltres, veïns per Vinalesa, demanar que ens informaren dels llocs de treball estables que s'havien produït per l'ADL. Les funcions ja les sabem quines són, estan escrites i les coneguem, les funcions. Tot això que ha llegit vostè són programes de formació i treballs temporals i mal pagats.
Mal pagats. Sí, mal pagats. Molt bé, Ramon. Vale. Molt bé, perfecte. Entonces, lo que no, se no, trata... Espera, puc contestar-te? T'acabo de dir que la funció d'un ADL, ja que te les saps, t'has dit que te les saps, no és donar-li un lloc de treball fixe, no és la competència de l'Ajuntament. Un lloc de treball fixe, això ho gestiona el Servef. L'ADL el que gestiona és la recerca d'ocupació i de formació per a que els veïns de Vinalesa tinguem més facilitat per entrar a formar part d'aixòs llocs fixes. Nosaltres preguntarem que ens informarem per als llocs estables i regulars que s'han creat i tot el que has llegit, tot el que has llegit, Alba, no n'hi ha ningú contrat indefinit en el que ha creat. Perquè t'estic dient... Sols volíem saber aquesta informació. T'estic dient... Sí, sabem les escoles taller, sabem tot el del CRBF i tot el que gestiona l'ADL, però sols volíem saber quants llocs de treball de contracte indefinit havia creat l'ADL. Sol és això. I però és zero. Que no és la seva funció, t'estic tornant zero. A dir. T'estic no, la funció dir és donar llocs de treball. Llocs de treball no, n'hi ha de duració no, determinada. No, t'estic dient que no, que no és la seva funció donar llocs de treball. Te ho estic dient, te ho estic llegint i si vols te ho dono per escrit. Que no és la funció de l'ADL donar llocs de treball. Estic parlant jo. Vale? T'estic dient que això no és la funció de l'ADL. Donar llocs de treball, no, això no és la seva funció. És facilitar als veïns i veïnes la incorporació en la recerca de l'ocupació. Si no ho entens, no ho entens, però això és aixina. Tu diràs altres coses, però això és aixina. Torn de precs i preguntes, per favor. Mira, jo volia, aprofitant l'exposició que has fet de les funcions de l'ADL, jo volia preguntar-te, l'ADL no ha gestionat ofertes de treball d'empreses d'este municipi? Com? Les empreses privades sí. No han requerit els serveis de l'ADL a l'hora de buscar candidats sí. Per ocupar un lloc de treball? Sí. Entonces entenc que sí que està dins de les seues funcions. De la recerca d'eixa ocupació. Però bueno, l'ADL no contrata i dona un contracte fixe a ningú? No, no, el contracte el dona l'empresa. L'ADL l'únic que fa és facilitar, diguem, la búsqueda de treball, dedicar en contacte al sol·licitant del puesto, en l'empresa que gestiona el puesto i evidentment, ja entre l'empresari i el treballador gestionen el més. El problema és que l'ADL no té aquesta funció perquè nosaltres, per desgràcia, no tenim un polígon industrial ocupat. Si nosaltres tinguérem un polígon en activitat, potser l'ADL podria assumir més aquestes funcions d'empreses privades que ja li dic que per desgràcia no tenim. No és que li recrimine. Després, volia preguntar-li, vostè diu que en 10 anys han ocupat a 722 persones. No, he dit que han sigut beneficiàries de les funcions de l'ADL, de la formació, i han sigut beneficiàries dels programes que ha gestionat l'ADL. 722 persones. 722 persones en 12 anys. I aquestes 722 persones, o sigui, són persones o llocs de treball? Me referís, ja explico. Vull dir, com vostè sap, n'hi ha una bolsa d'empleo, de treball, vull dir, d'este municipi, no, n'hi ha diverses. El que vull saber és, per exemple, vull dir, si imagines que jo este any entro en la bolsa a treballar i pues, vaig a la bolsa d'obrer. Però l'any que ve me torna a cridar vostè, ¿vale? per la bolsa que hem renovat, i me torna a donar un altre puesto de treball d'obrer. Entonces, la diferència és saber si vostès han ocupat 722 persones o han creat 722 puestos de treball que els han ocupat 60 persones. A veure, els programes que gestiona l'ADL normalment van baremats. Sí, no, però si no estem discutint això.
Yo no, no li estic dient perquè crec que vostè creu que jo li vaig a dir ara que vostè enxufa a fulani. No, no, no va per ahí. No va per ahí. No va per ahí l'assunt. No, és que quan me diu lo de la baremació, jo ja ho sé, ja ho sé. Lo que li vull dir jo és que nosaltres obrim una bolsa d'empleo. Una no, obrim diverses. Entonces, ahí se creen, pues imagines vostè, ara exactament, no, no sé les dades, però 40 llocs de treball. Però durant l'any n'hi ha gent que, per exemple, quan s'acaba la bolsa, torna a entrar, evidentment, fins que se gestiona l'altra bolsa. Però és que vostè, quan diu 722 persones, claro, lo que entenc jo és que 722 persones no s'han ficat en 722 puestos de treball, vale, sinó que 722 persones han ocupat, diguem, 1.500 ofertes de treball, o que han hagut 722 ofertes de treball ocupades pel que siga. És el dubte que jo tinc. Sí, jo t'ho vull explicar enseguida. Cada programa que... Tu estàs parlant de la bolsa de neteja. En general, no exactament. És que n'hi ha diverses coses. Està la bolsa de neteja i tots els programes que jo t'he dit, pues unos s'encarreguen de donar ocupació a persones en llarg, en molt d'atur, molt de temps aturades, i majors de 55 anys. N'hi ha unos que són aixina, que és l'encord i l'encord. Altres de salari jove que no poden superar, les persones que són beneficiaris d'aquests programes no poden superar els 30 anys. Aleshores, l'ocupació que se fomenta o la formació i els tallers de formació no són sempre per a les mateixes persones, perquè varia també l'edat a qui estan destinades aquests programes. Però les bolses de treball, per exemple, de neteja, tot això sí? Sí, però ahí s'apunta la gent que vol apuntar-se a bolsa, sí, de neteja. Sí, està clar, però que per norma... oberta, se pot presentar tot el món. Per norma general, lo que jo li vull dir és que al final, any rere d'any, més o menys, a veure, hi ha variacions, està clar, hi ha gent nova que s'incorpora, hi ha gent que estigui en la bolsa, pues que no opta i s'any a la bolsa, vull dir, però al final n'hi ha un nucli que és la mateixa gent, no? que opta a la bolsa, pues, perquè, mire, per desgràcia no té faena. Entonces, és que vostè la compta com a dos persones, quan en realitat li ha donat 10 vegades o 12 vegades una ocupació a una persona. És el dubte. Simplement el que vull que me diga és si són 722 ofertes o persones. Vale, pues el pròxim dia te dono la xifra concreta. Alguna cosa més? Alguna pregunta? Sí, jo vull preguntar una cosa. Jo, des del mes de juny, això va dirigir-se al senyor Pardo. Des del 21 de juny demanem una autorització per a poder veure els contractes del FEM de Vinalesa. Ens contestaren que això era de la Mancomunitat, que ja ho sabien que era de la Mancomunitat. Però ara ja, després de juny, ara este mes, el 20 o el 10 de setembre, ens han dit que se dirigim a la Mancomunitat. I ara pregunte, de què ens val tindre un representant de la Mancomunitat a l'Ajuntament de Vinalesa? Per a moltes coses. No. Igual, de la mateixa manera que vostè està així, com representant a Veïns per Vinalesa, de la mateixa manera nosaltres, tant Alba com jo, estem representant a l'Ajuntament de Vinalesa en la Mancomunitat. Per això servís. Sí, per això demane que me faciliteu... Però jo no puc autoritzar l'accés a ninguna informació de la Mancomunitat, per això s'ha tramitat a través de... És que la Mancomunitat jo no puc demanar-lo. Jo a la Mancomunitat no me puc dirigir. No? Ja me digueren una altra volta que vinguera així i tingué que demanar per tres voltes per escrit al final a l'alcaldessa de Vinalesa a demanar una cosa. I així si la demana a l'alcaldessa, la demana al representant... La informació s'ha enviat a la Mancomunitat i el president valorarà la petició i això. Laborà i me contestarà en qualsevol cas si se pot autoritzar que veig això informació. Pues això no. De manera l'informarem, quan mos conteste l'informarem. És que des de juny estem esperant. Sí. Jo per això volia saber-ho. I ara una altra pregunta.
Ja fa 4 mesos que en el carrer Sant Antoni Abat hi ha un cotxe en un cepo, i està ahí abandonat. Com que ja tenim grua i tenim dipòsit municipal, perquè aquest cotxe està en el carrer, perquè no se l'emporten? Pregunte. Me van dir que era perquè no estava en vigor el seguro d'aquest cotxe, aleshores han de posar el cepo. No se pot traslladar si no té segur. La grua no se la pot... S'ha fet contactes amb la persona propietària del vehicle i actualitzarà aquest segur i aleshores se llevarà el cepo. És que ja està 4 mesos ahí abandonat. Té les rodes punxades, en fi. Vale, ho tindrem en compte. Molt bé. Sí. Jo li volia preguntar una cosa a Víctor. Perquè, o sea, l'ha sentit preguntar-li a la seva companyera de l'equip de govern per una aclaració, si és la nostra secretària. Si per demanar una aclaració i oferir-se a donar-la en el pròxim plenari, vostè pensa que està fent funcions de secretariat per a l'oposició? És que, com vostè m'ha dit abans, les obligacions d'un regidor... Les obligacions d'un regidor, tant si està en el govern com si està en l'oposició, és estar al compte de la documentació, dels expedients, que li has demanat números concrets de si són persones o si són llocs de treball. No li ha de demanar a l'alcaldessa, vostè se té que buscar les castanyes del foc i buscar-se aquests números i després treure les conclusions. No vinga així, a que de més li busquem els números i vostè així ve de campo i playa i es posa la conclusió que li ha vingut ara de rebot dir-li. Això no és ser responsable ni ser un regidor en ganes de treballar i en ganes d'aportar. Això és el que li estava dient en aquesta frase a l'alcaldessa i ho he dit off the record. Si a vostè li ha arribat, pues ho sent molt, però és la meva opinió. No, en absolut, eh? No penses que m'ha molestat. El que passa és que tu, en l'anterior intervenció, m'has dit que està molt lleig vindre a contar mentides al pleno. Jo, mira, vaig a pensar que ho has fet de forma inconscient, perquè el que jo t'he dit com a obligacions del regidor és solucionar els problemes dels veïns del teu poble. No estar al corrent dels expedients i no res de el que tu m'has dit. És a dir, jo, si això és un problema, si això suposa un problema per l'equip de govern i s'ha dada, no passa res. No cal que me la donen el pròxim ple. Si és un problema per a vostès, no cal que me la donen. Ja aniré jo i la demanaré. Però el que no li pot dir vostè a l'alcaldessa és si està fent funcions de secretària, perquè quan jo li demane a vostè la bibliografia dels estudis estadístics, vostè s'ofereix a donar-me-la i que jo sàpia, vostè no és el meu becari. Val, alguna pregunta més? Sí. Digues. A veure, han vist que aquestes últimes setmanes s'han reparat les fatxades del centre cívic, les que donen a Ràfia, la qual cosa és d'agrair perquè estava ja prou deteriorada, però consideren que el tractament que s'ha donat pues, no se correspon a lo que n'hi havia, la tonalitat sí que se sembla, però la textura no és la mateixa. No sé si se podia haver buscat aquesta uniformitat perquè s'han quedat pegots, sobretot la zona de baix, la de dalt està més, però la de baix s'han quedat pegots, se podia haver buscat un poc més d'uniformitat. S'intentà donar una solució que efectivament que dissimulara més tot el tema de desperfectes que n'havien, però per a que això quedara bé, ja que anàvem a fer la inversió en el material, que era prou més car, tenia que fer-se primer un tractament d'humitats. Llavors, al final, clar, se disparava el gasto perquè la preparació era immensament més car que els materials, que eren caríssims, perquè al final quedara tot bé. Llavors, si anàvem a gastar en material que tampoc haguera quedat, de totes les maneres, els pegots i això són difícils, però bueno, haguera quedat un poc més dissimular, però al final el remat és que hagueren caigut igual. Ahí se té que fer un pla integral d'humitats que ja està per ahí valorat i està per ahí el projecte, però vamos, és una inversió molt important perquè se té que injectar en les parets,
el tema d'humitats és un tema complicat de solucionar, perquè encara així en el projecte te posaven també en nota a pie de pàgina que no garantissaven el 100% de la solució. Però al final el que s'ha optat, també comptant en els diners que queden ja a final de pressupost i tal, pues era intentar que quedara bé i que ens aguantaran el més possible, i és la solució que hem donat al final. Sí, a veure, està clar que és complicat, donem per fer que no és senzill, però no sé, pensem que és un edifici prou bonic i que s'ha d'intentar mantenir el més original. Que no sigui el 100%, pues, clar, segur, però bueno. Però ja saps, la limitació que hi ha en pressupostària. Això. És un edifici molt bonic, però és costós de mantenir, és molt gran. Sí. I al final les limitacions pressupostàries són les que són. Estem a base de programes, tenim que funcionar així. Però intentem tindre-lo i jo crec que està prou digne. Valorar inversions o gastos. Això és el que hem fet. A veure, una altra pregunta. Sabeu si, a veure, en les obres de l'anell ciclista, de l'anell verd, han estat un temps parades? Sabem que ja estan en marxa, però no sé si sabeu si el motiu, si és degut a algun motiu, si sabeu alguna cosa, vamos. Perquè no és competència vostra directa, però... Haurà estat per a 15 dies en agost, però... Jo crec que està més. O 3 setmanes. De fet, en setembre està... Pràcticament han començat. A veure, l'anell jo no tinc... No és competència municipal. Home, l'anell ciclista, el tram de l'anell ciclista comprèn des de Montcada fins a Meliana. Per tant, si no estan treballant en Vinalesa, doncs potser estiguin treballant a la zona de Montcada o potser estiguin treballant a la zona de Meliana o de Bonrepòs, que també passa per allí. O sigui, a lo millor en Vinalesa no veig amb les màquines, però perquè les màquines estan treballant a 2 quilòmetres de Vinalesa, però vamos, no significa que l'obra estiga parada, més que res perquè... Segons ens informaren, l'objectiu és tindre la finalitzada en desembre, antes d'acabar l'any. I a veure, és més un prec, no? Perquè era comentar que l'hort urbà del parc del Carraixet costa diners de fer, se fa una inversió i està prou abandonat. La brossa va per dalt de les valles, no sé si, vull dir, se podria intentar solucionar alguna cosa. Hem fet diverses crides públiques perquè quan els vàrem inaugurar tinguérem a 6 persones que se varen interessar i se ficaren a treballar. A poc a poc han abandonat el projecte. Nosaltres continuem oferint l'activitat, però bueno, en canvi l'altre hort, que costava més d'arrencar, ara està en ple rendiment, l'hort del camí de Foios. Bueno, estem treballant. Però bueno, per lo menos intentar la brossa, tallar-la, no? Els operaris municipals, a lo millor, en este cas. Si no, mentre es busquen usuaris. Una altra pregunta és quan està previst que comencen les obres del camp de futbol? Bueno, pues com sabeu, els tràmits de qualsevol obra són costosos. En una obra gran, pues són més costosos. Estem en el punt ja de la recerca de documentació, se va passar a constituir les bases per a poder procedir al sorteig o a l'elecció de l'empresa que té que executar l'obra. Estem en aquest procediment ara. Jo crec que si va tot bé i no tenim inconvenients per ahir, a lo millor de papeler o que falti, tal i qual, jo els càlculs són que a finals de novembre, principi de desembre, es començar les obres. Sempre entre cometes, perquè estem parlant de tema administració, papeleo, que això a vegades pues, també se complica. Però en principi estem en el punt en el que estem és de confecció de les bases per a poder adjudicar l'obra. Però, o sea, vamos, a final d'any ni de casualitat, com s'anunciava? O sí. Sí, només pot ser. Sí, els processos van com van i s'acceleren tot. Tingueu en compte també que estem en l'administració que estem, vull dir que no hi ha un departament de contractació, que les coses han de fer, vull dir que una cosa rere l'altra, l'administració és xicoteta, els funcionaris són poquets i la quantitat de faena que n'hi ha és moltíssima faena. Ho fem tot la pressa que puguem. Si a banda d'això tens complicacions, perquè pues això, que si tardar de que la Diputació m'emprenguera l'acord entre nosaltres, en fi, ja sabeu tot el procés que ha sigut de llarg,
i si podia haver-se acurtat, doncs sí, però al final no s'ha acurtat. Doncs en aquest procediment que és administratiu, doncs es pot fer curt, espere que sigui així, o se pot allargar, no espere que s'allargui molt més de Nadals. En principi el projecte i la idea és que es comença a executar-se en desembre. Esperem que siga a lo millor un poquet antes. També va dir, en la carpa està previst la senyalització dels extintors i l'evacuació, ja que aquests anys anteriors no s'ha fet. I n'hi ha pla d'evacuació i se farà una comprovació de l'ús? Sí, ja han preparat 5 extintors, els quals aniran enganxats a les vigues de ferro amb senyalització, 3 en la carpa, 2 en l'escenari i la senyalització en les eixides d'emergència. Perfecte, gràcies. Perdó, alguna pregunta més? Ningú? Pues tanquem l'ordre del dia i s'alça la sessió. Ara, algú del públic vol fer alguna pregunta? Sí. No, però espera, rectifique, perquè l'exemple que has posat no és... No, ahí, perquè l'exemple que tu has posat és com si jo fora, que jo entenc de cotxes, jo m'arregle el meu cotxe. Jo no li fa, home, sí, li fas competència al mecànic perquè el meu cotxe no el veurà en la vida, perquè me l'arregle jo. Però jo no faig res a ningú. És que estan cuidant els cans, no venen la verdura, se la mengen ells tota. Sí, que és de veres, és que no te van a comprar tu les tomates, aquestes persones, això està clar, però no les venen. No, però... Però en els estatuts no poden, ara si ho fan.
Bueno, primer que res, paguen sequiatge, paguen contribució i ho paguen tot. No, i ho paguen ells perquè estan associats, són una associació, estan organitzats com a associació. I després les iniciatives municipals per als horts d'oci, bueno, pues són iniciatives que van encaminades a que la gent agafi consciència del consum de productes locals, que al final això té una relació directa amb els productors locals. Això, bueno, m'imagino, bueno, tu eres llaurador i usas. I el que fomenta aquest tipus d'iniciatives és que la societat se responsabilitzi i consumisca productes de proximitat, de temporada i locals. Ixa és la idea que està darrere d'aquest tipus d'iniciatives. Bueno, sí que se nota. Sí. Sí, bueno, aquests tipus d'acords se fan a nivell Unió Europea i els Estats Units i bueno, ahí està el debat i el debat, bueno, pues els eurodiputats que n'hi han per allí debatint, pues moltes vegades deixen de costat els productes locals i els llauradors locals. Moltes gràcies a tots. Bona nit.